I ara comptaríem amb uns 10 minuts aproximadament per fer preguntes o alguna reflexió o qualsevol cosa que us hagi suggerit la taula d'aquesta tarda. ¿Qué te parece cuando vas, por ejemplo, con un brote al taulí y te meten en el garito ese que te meten, esperando allí un montón de tiempo, luego te meten dentro y depende cómo te traten, luego vienen los que vienen con la fuerza? ¿Qué piensas? ¿Cómo se pone la familia y cómo te pones tú? Porque luego te amarran y la verdad es que es un drama. Yo lo de la habitación del taulí, la verdad es que como familiar lo llevo fatal. Bueno, yo soy de Terrassa, entonces no me toca el taulí. Soc del Cap Rambla, que ja dic lo del Cap Rambla perquè hi ha la mútua i el consorci, no? I a mi em toca la mútua, en concret la planta 16. La planta 16 és la de psiquiatria, quan m'ingressen, i és molt dur. O sigui, no sé com és el taulí. Jo sé que quan entro per urgències estic en un box, normalment ja m'acompanyen els de seguretat intimidant-me perquè no me'n vagi. Molts més metges dels necessaris, no? Sembla que es vinguin amb tota la quartilla igual i dius, bueno, m'aixecaria si vols, però és que tampoc sóc tan gran, no fa falta tanta gent per agafar-me en tot cas. I suposo que és dur pels familiars també. El que passa és que, clar, si el que volen, si el que pretenen és que et calmis, és absolutament contraproduent, perquè això és molt agressiu per la persona que ho està vivint. Per mi o per qui ho estigui vivint, no? És absolutament aberrant. I llavors, clar, tu et poses més tens i et poses més a la defensiva i et poses més violent en el sentit que més tens, no? Vols marxar, si et retenen, igual emputxes o... Però clar, és com un peix que es mossega la cua perquè diuen t'hem lligat perquè estaves violenta. Sí, però és que violenta m'has posat tu, amor, perquè jo no entrava violenta. No entro violenta, entro que no vull, però no violenta. I acabo que vull marxar i que me'ls trec de sobre. No es fa bé, òbviament no s'està fent bé alguna cosa. És evident. Bueno, no? Em sap molt de greu pels infermers i els psiquiatres, que no crec que tinguin mala intenció, però es veuen desbordats i hi ha molts prejudicis. Jo ho veig així, molta por, massa por. Gràcies per la pregunta. Allà crec que hi havia un parell, aquí i després allà. Sí. De la Mariana, eso del box. En el meu cas, cuando te arriban allí, lo primero, si ven en el historial, estàs allà. A saco, i a més no et fan cas, o sigui, hi ha gent que m'ha explicat, em feia mal al peu i no li han tractat el mal de peu fins al cap de 2 mesos perquè li deien, bueno, miren l'historial, no? I hòstia, psicosomàtic. O hi ha molts exemples d'aquest tipus, llavors tenim molta menys credibilitat i... A mi m'ha passat. Clar, a mi eso no, porque no me hacía daño nada, pero claro, no, després demanen que tinguem confiança en ells, però hauria de ser recíproc, tampoc confien ells en nosaltres. Llavors, s'ha de treballar. Jo confio en el meu psiquiatre, tinc una bona adherència, vale, molt bé. Però això costa un esforç i perquè sento que soc respectada. Quan jo dic no vull a l'operidol, em treuen l'operidol. Quan els explico que estic bé i necessito que em rebaixin la medicació, o jo crec que me la poden anar rebaixant, veig com això té un efecte en ell i me la va rebaixant, no? O sigui, que la conversa té sentit. Quan no té sentit aquesta conversa, després... És que no... Com volen... Clar, es perd la confiança, es perd l'adherència al tractament i... Bé, jo volia dir, en primer lloc, felicitats, Mariana, per la teva força, perquè continuïs així. Però més que res, jo, com a cuidadora d'un fill malalt, mental, penso que
els cuidadors hem de tenir també el nostre espai. Sí. I no perdre la curiositat, perquè cada vegada som més grans, els cuidadors. Les cuidadores, que som les que dominem més. Però hem de tenir això, saber-nos cuidar, tenir curiositat per les coses, perquè quan s'envelleix és quan perdem la curiositat per anar a veure una exposició, per anar a unes jornades a un fòrum com aquest. L'important és tenir el teu espai com a persona. I després, quan estaràs amb la persona afectada, sigui fill, sigui mare, sigui parella, donaràs més al 100%, perquè tu ja has tingut el teu espai. I aquest espai l'hem de preservar, tots els cuidadors i cuidadores. I enhorabona, Maria, en repeteixo. Em dic Maria, que s'han equivocat, però no passa res. Gràcies. Mira, et volia comentar que allò de l'espai és fonamental. I a casa meva, quan tinc un brot, els carrego tant, pobres, no? Perquè, clar, em poso guerrillera i difícil. I la meva germana és una gran experta a l'hora de gestionar-ho, en el sentit que diu, mira, no puc estar sola amb tu perquè em sobrepasses. Llavors, el que fa és una espècie d'agenda, ho dic perquè si a algú li serveix, i fa una espècie d'agenda amb tot de gent que l'acompanyi per no estar més sola totes les hores del dia, i la nit, algunes, nit acompanyada. I a més, el que fa és descansar també de mi. O sigui, diu, doncs tal dia, de tal a tal hora, me'n vaig, i estarà una altra persona amb tu. Doncs això és supersà per ella i també per mi. I el que també penso és que els familiars heu de potenciar l'autonomia, perquè dius, vale, sí, ens carreguem molt, però si tu el que estàs fent tot, li dones la pastilla, penses, ja t'acompanyo a l'autobús, ui, no vagis a Barcelona. Hi ha alguns familiars, no tots, per sort, no tots, però alguns familiars sobreprotegeixen massa i llavors no li fan cap bé, la limiten o el limiten. Que ningú s'ho parla de la malaltia que et caigui. Però ser responsable de la malaltia que tens, això sí que és important. Molt. I la persona ho ha de treballar. Sola. Sola o amb associacions o amb equip, però és bàsicament un treball personal. Em referia a això quan he dit sola. Has de buscar suport a fora, però depèn de tu. Tenim temps per una pregunta més. Hi havia alguna pregunta per allà, oi? Bona tarda a tothom. Mira, jo em volia solidaritzar, estar amb els cuidadors, per donar les gràcies per el que heu parlat. Jo també he tingut la sort de conèixer l'Avant. Haig de dir que davant de l'Avant aquí a Sabadell, entre Calbarret, Japó, he sigut cuidadora d'un malalt amb traumatisme craneoencefàlic i el que em va donar l'Avant és que no podré mai oblidar, agrair totes les qualificacions que puguin haver, vull dir, ho haig de dir. Aleshores, vull dir, ara ja no en soc, sigueu endavant, sent de cuidadors, tindreu una pau el dia que no sigueu cuidadors, que us semblarà impossible, us semblarà que no hagi pogut ser. Et reconsol molt a l'Avant. A més, nosaltres hem tingut molta sort en tots els facultatius que van tenir que recórrer primer amb el traumatisme, després, vull dir, ja dic, llavors després a l'Avant, en totes les visites que vam estar fent i tot plegat, inclús vam arribar a anar a la Goodman, i una de les paraules que haig d'agrair molt, molt, molt de tots aquests llocs és tu ja et cuides com cuidador, tu ja et cuides, i vull dir també que sigueu endavant, que no defalliu, que tingueu forces, que és una cosa molt, molt maca poder estar amb ells, amb les parelles que teniu i tot plegat. I després també he tingut, en tot això he tingut que experimentar el que és la UCI i també haig de dir que he trobat molt caliu i, bueno, xapó davant de tot. Sigueu endavant en totes les coses i per tota la taula. Moltes gràcies. Una última pregunta, que estaríem fora de temps.
Bueno, jo només vull dir un comentari, que és que penso que l'haig de dir, que després de les xerrades d'aquest matí, de la Milagros, de tots vosaltres, penso que sortirem sabent coses molt enriquidores i crec que la clau és això, l'empatia, i que tots podem ser pacients i professionals alhora, perquè els professionals també són pacients i els pacients també són professionals. Vull dir que penso que la clau és aquesta. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots per la vostra participació. Jo, per concloure, seria impossible fer un resum de totes les coses que s'han dit, però intentaré ressaltar una cosa que m'ha agradat molt de la conferència de la Milagros, el pensar que moltes d'aquestes disfuncions del sistema sanitari no deixen de ser un reflexe del que està passant a la societat. M'ha semblat una idea molt important i que hem de cuidar entre tots perquè segueixi havent i no es perdi el tracte humà en el sistema sanitari, que hauríem de, entre tots, fer possible que poguessin coexistir els avenços tecnològics amb el tracte humà i digne, i una forma seria lluitar fermament contra l'estigma i els prejudicis. I finalment no oblidar això, la cura tant dels pacients, els cuidadors, com també de tots els professionals que intervenen en el sistema sanitari. I moltes gràcies a tots. Fins aviat.